Hem de fer allò que creiem que no podem. Eleanor Roosevelt, política. Jo personalment mai he sabut amb claretat què és el feminisme. Només sé que la gent em diu feminista cada cop que expresso sentiments amb diferència d'una catifa. Rebecca West, escriptora. No has de ser vella, no li deus bellesa a ningú, ni al teu xicot, espòs o company, ni als teus col·legues de treball, ni especialment a cap home al carrer. No la hi deus a la teva mare, no la hi deus als teus fills, ni la hi deus a la civilització en general. La bellesa no és una renda que hagis de pagar per ocupar un espai marcat com a dona. Diana Vreeland, editora de moda. Una dona ha de ser dues coses, qui vulgui i allò qui vulgui. L'acte més valent per una dona és pensar per si mateixa i en veu alta. Coco Chanel, dissenyadora. No estic acceptant les coses que no puc canviar. Estic canviant les coses que no puc acceptar. Angela Davis, activista. No sóc un ocell i no m'atrapa cap xarxa. Sóc un ésser humà lliure amb un esperit independent. Charlotte Brontë, escriptora. Quan van intentar fer que callés, vaig cridar Teresa Wilmot, escriptora. Li tallen les ales i després la culpabilitzen per no saber volar. Simone de Beauvoir, filòsofa. Pies para que los quiero si tengo alas para volar. Frida Kahlo, artista mexicana. No m'agrada que parlis de les dones com si fossin senyores fines en comptes de criatures racionals. Cap de nosaltres no vol quedar-se en aigües tranquil·les tota la vida. Jane Austen, escriptora. És més fàcil viure a través d'algú altre que ser completament un mateix. La llibertat per dirigir i planificar la teva pròpia vida és aterridora, si mai abans no t'hi has enfrontat. És aterridor quan una dona finalment s'adona que no hi ha una resposta a la pregunta «Qui sóc jo?», excepte la veu dins de si mateixa. Betty Friedan, activista. Soc una feminista feliç africana que no odia els homes i a qui li agrada pintar-se els llavis i dur sabates de taló alt perquè vol, i no pas per agradar als homes. Chimamanda Ngozi Adichie, escriptora nigeriana. No tinc por de les tempestes, perquè estic aprenent a portar el meu propi vaixell. Luisa Mayala, escriptora. Soc una dona amb pensaments i preguntes i merdes a dir. Jo dic si soc maca. Jo dic si soc forta. Tu no determinaràs la meva història, ho faré jo. Surt i fes alguna cosa. La teva presó no és la teva habitació, ets tu. Sílvia Plath, poetessa. Ignorem la nostra veritable estatura fins que ens aixequem. Emily Dickinson, poetessa. M'atreviria a aventurar que Anònim, que tants poemes va escriure sense firmar-los, era sovint una dona. Virginia Woolf, escriptora. El meu silenci no em va protegir. El teu silenci no et protegirà. Audre Lorde, activista, escriptora afroamericana. Els extremistes han demostrat allò que més els espanta, una nena amb un llibre. Malala Yousafzai, activista, Premi Nobel de la Pau. Vaig necessitar força temps per desenvolupar una veu, i ara que la tinc, no callaré. Madeleine Albright, política. Quan els homes són oprimits, és una tragèdia. Quan les dones són oprimides, és tradició. Letty Cottin, periodista.
No t'enamoris d'una dona que llegeix, d'una dona que senti massa, d'una dona que escriu. D'una dona així no es torna mai. Simone de Beauvoir, filòsofa. Cridaré amb tota la meva ànima perquè el món sencer sàpiga que estic viva. Viva de viure tant, viva d'estimar tant. Xavier Lagarde cantant. La vida s'encongeix o s'expandeix en proporció al coratge de cadascú. Anaïs Nin, escriptora. Enrere ha quedat la llumina trencada. Ni taula ni conversa. Imatges inconeses busquen aferrar-se en la seva memòria, buscant en una intensa mania que a la fi dispressa la seva impotència. Els miralls ho aconsellaven. La seva ombra era protagonista d'un paisatge innecessari. Contradiccions acumulades que no duen enlloc, la fan girar sobre el seu propi eix. A les fosques, amb els peus nus, els llavis premuts i el cor agitat expirant una queixa del seu cos fet d'engrunes que desequilibra la seva ja figura inestable. Escolta el silenci de la nit com si el temps s'hagués parat davant seu. Terrabastall, vertigen d'esperances, una platja alliberadora es revela davant una mort certa. Festa de silencis. La meva boca plena de paraules estancades és ara una presó de llamets, de protesta, de tempestats que sempre m'has fet callar. Em deslligo del mur que m'oprimeix. S'adormen els vells fantasmes. La violència masclista és una lacra social cada vegada més assabentada a la nostra societat. En aquestes paraules, la Paula vol donar veu a totes aquelles que la pateixen i arriba el moment en el que diuen prou, amb veu alta i clara.